3 birres. Iepa! Tinc 85 anys i quan teníem 6 o 7 anys ja fèiem falles. Bueno, la falleta petita té el sistema que la punta aquesta és molt prima i llavors de dalt ha de ser una mica més ampla. I la falla grossa no cal treballar tant perquè això es deixa molt més ampli i necessita més espai d'aquí per aguantar-se. Sembla molt, però en realitat aquesta pesa 12 o 13 quilos. La meva deu pesar uns 10 quilos, però bueno, això un rentiner, això una falla. A mi m'agrada fer-me també. És més tradicional fer la casco. Jo des de sempre mon padrí me la va fer, fins fa uns anys que ja me la fa jo. Em va ensenyar i ja me la fa. Vam continuar amb interès de mantenir-ho i va passar uns anys que fluixeava i mos quedàvem pocs, però tanmateix s'engrescaven el jovent i potser no tenien la falla feta. Te'n recordes tu que agafaven un fullat i l'enceneven i mos acompanyaven pel poble i fèiem colla i a nosaltres allò mos donava ànimos. I aleshores, com que també el poble, allà a Mella Plaça on han fet les falles, se reunia tot el poble, un bot portaven de vi, un bot. Un porro. Quan cremen les falles, és igual que una festa quan toquen els músics. Fins que toquen els músics no s'anima. Pues igual que les falles. Quan s'encenen, sembla que ven aquella alegria. Falles com les de la Vall de Boí no n'he vist enlloc. He vist a la tele, però les més boniques són aquestes. Però també és molt important que poguéssim veure aquesta declaració perquè encara vingués més gent i les falles siguessin encara més potents.